correfocs, foc i so. El correfocs és un espectacle pirotècnic. Per això, Foc i So recomana a tots els que vulguin participar duguen roba a ser possible vaquera, roba per als cabells, mocador per a la cara i el coll i sabatilles d'esport. Tant l'empresa organitzadora com el grup Foc i So no es responsabilitzaran dels danys causats a persones per no anar vestits o no comportar-se adequadament en un espectacle de correfocs i amb els seus membres. Gràcies per la seva presència i gaudisquem amb Foc i So del seu espectacle. Thank you.